falla ha sigut la base principal de la nostra vida. La falla ha sigut un estar sempre allí dispost a fer tot el que siga, treballar de tot. La fiesta fallera es lo más bonito que se ha hecho. Lo siento mucho. I a tots els fallers, els que mos segueixen i els que no mos segueixen, a tots els fallers posem gràcies. Disfruto de ver que va adelante y aquello cada día es más importante. Que la falla continua en la mateixa harmonia que estava entonces. Lo pienso y